Molt bona nit, benvinguts una setmana més a la jornada Canal Terrassa Vallès. Com sempre, farem un repàs i parlarem d'esports. I avui començarem parlant de futbol. Abans, però, també anunciarem que parlarem d'hoquei herba i també d'atletisme, perquè, malauradament, Jaume Leiva, que en veníem parlant al llarg de diverses setmanes als diferents informatius de Canal Terrassa i també la Ràdio Municipal de Terrassa, doncs no ha aconseguit la mínima, tot i fer un gran paper a la Marató de Barcelona. Això serà el final. Abans, però, com deia, parlarem de futbol, d'atletisme, d'hoquei herba i de waterpolo. Comencem, però, saludant els nostres companys, l'Àngel Cárdenas i també el Joan Gutiérrez. Àngel, Joan, molt bona nit a tots dos. Bona nit. Hola, bona nit. Anem a fer un repàs de la tercera divisió. Comencem parlant de futbol i de l'empat de la Terrassa, que per ben poc no es va traduir en derrota, gràcies a una aturada de Diego, el porter de Terrassa, doncs a les acaballes del partit, en l'últim sospir. Anem a repassar resultats i classificació d'aquesta tercera divisió, grup 5è. Els resultats de la jornada són aquests: Masnou 1, Gavà 1, Sant Boià 1, Europa 0, Manlleu 0, Terrassa 0, Espanyol B 6, Balaguer 0, Gramenet 0, Olot 1, Poble Mafumet 3, Muntanyès 0, Vilanova 1, Vilafranca 2, Cornellà 6, Amposta 1, Castelldefels 2, Rubí 2 i Prat 3, Vic 0. La classificació encapçalada pel Prat amb 64 punts, segon l'Espanyol B amb 54, tercer és el Poble Mafumet amb 52, el mateixos que el Terrassa, que és quart, en zona de promoció, també amb 52 punts. A la part baixa, a la Grama és tercer per la cua amb 32 punts, l'Amposta és penúltim amb 27 i el Masnou, el Cué, amb 21 punts. Destaquen d'aquesta jornada doncs resultats avoltats, com podria ser el 6-0 de l'Espanyol B davant el Balaguer i el 6-1 del Cornellà a l'Amposta. Però si ens centrem en el partit del Terrassa, amb aquest, el camp del Manlleu, amb aquest empat a 0, hem de destacar, sens dubte, a un dels protagonistes, Àngel, el porter del Terrassa, Diego Gómez, que va aturar un penal a les acaballes. Si us sembla, anem veient aquesta jugada amb, un penal de David García, Planagumà, un dels pitxitis, juntament amb Carlos de l'encontre, sembla que es van posar d'acord per no marcar, i Diego Gómez que feia això. Sí, la veritat és que quan es va produir el penal, i cal recordar que Diego Gómez feia només 20 minuts que havia entrat al terreny de joc perquè s'havia lesionat Miguel Ángel, la veritat és que quan es va produir la falta del penal, Diego Gómez es col·locava d'una manera... Mira, veiem la jugada, sí. Àngel. De Molist, el travesser. Sí, des del mig camp. Des del mig camp, a la mitja volta, Molist sorprenia a Barragán amb un xut impressionant, que no va tindre premi. I Carlos al pal. I Carles, o sigui, Carlos va fer una rematada per la part exterior del pal. Aquestes van ser les dues ocasions que va tindre el Terrassa per avançar-se en el marcador. El partit va ser força igualat, fins i tot Miquel Olmo va reconèixer que l'empat hagués estat el més just, i al final, bueno, aquesta jugada que podia haver suposat la victòria del Manlleu. El Manlleu pràcticament no va inquietar, només amb pilotes llargues. És aquesta la jugada del penal. Sí, aquí, bueno, jo crec que es deixa caure també, és molt murri en aquest sentit, no? I a més el Terrassa, que es va quedar amb un home menys, tot i que el partit ja estava a les acaballes, per la doble amonestació que va veure David García. David García, que va veure la cinquena, però com va veure després una altra, va ser expulsat i en el proper partit no podrà jugar, però continuarà a més amb quatre grogues. O sigui que, repeteixo, jo per mi el resultat va ser just, o sigui, perquè cap dels dos equips van oferir un gran espectacle futbolístic en quant a la part, diguéssim, d'esplendor, no? O sigui, va ser un partit de lluita, de molta brega, és un camp molt petit, pilota molt llarga, a vegades la pilota no la veien ni els migcampistes ni els davanters, o sigui, anava de porteria a porteria. A priori no és un mal resultat, un no, empat. No, no. A banda d'aquest penal, de l'últim minut, un resultat a zero fora de casa després, i amb un rival directe. Després dels resultats que estava aconseguint el Terrassa, venia de la derrota del camp de la Grama, bueno, la victòria davant de l'Espanyol va servir sobretot per tranquil·litzar els ànims, no? I aquest empat a zero al camp del Manlleu suposa que el Terrassa, bueno, ha fet els deures en dos partits, cosa que no havia fet en molts partits, no encaixar cap gol.
I fins i tot amb dos porters diferents. I el que és important, que guanya la Baraj amb el Manlleu, perquè recordem que el Terrassa sí. té perdut la Baraj amb la Pobla de Mafumet, té la Baraj perdut amb l'Espanyol B, amb el Prat, evidentment, ningú ja l'agafarà, i era molt important tenir la Baraj a favor d'un rival directe com és el Manlleu. Sí, perquè aquí a casa va guanyar 5-3, o sigui que és un punt, o sigui, a més, si, en cas d'empat, no? Sí. Anem a veure el que deia després del partit un dels protagonistes, en aquest cas el tècnic del Terrassa, Miquel Olmo, que deia això. Bueno, sabíem de la dificultat d'aquest desplaçament. És, jo crec que a priori, abans de començar el partit, ningú, davant del potencial dels equips a nivell ofensiu, ningú apostava per un 0-0. En tot cas, si s'havia de produir un empat amb un altre marcador, però precisament el fet de ser dos equips eminentment ofensius i que a més han demostrat en moltes fases del campionat doncs, d'habilitat defensiva, feia doncs, el tenir aquestes precaucions. No? El partit d'avui, com tu bé dius, ha estat molt, molt físic, pràcticament no han hagut ocasions. A nosaltres la primera meitat hem fet dos pals amb aquest tret llunyà de Xavi Molís i després l'acció de Carlos a centrada de Xavi Molís. La segona part hem començat molt bé, m'ha agradat com hem estat damunt del terreny de joc. Carlos potser s'ha precipitat amb una acció que ell no acostuma a fallar. Després ha tret un tret que no ha sorprès a Barragán i amb una acció a pilota aturada, David López no ha estat tot precís, que està amb els darrers metres, no? En tot cas, poques oportunitats per la nostra intenció de joc, però també és veritat que hem minimitzat totes les que ha tingut el Manlleu. Sí, per el que s'ha vist damunt del terreny de joc, totalment just. Jo no recordo una ocasió clara del Manlleu, no recordo una intervenció tret del penal amb el darrer minut del Manlleu i totes aquestes ocasions que acabo de mencionar per part del Terrassa. Crec que ens ha faltat possessió en molts moments, hem fet un partit que interessava poder més al Manlleu, amb un joc molt, molt directe, i en molts moments ens hem trencat, hi havia masses distàncies entre el nostre atac i la nostra defensa, i això impedia que nosaltres tinguéssim la pilota amb el criteri que volem. Per això considero que tot i que no me'n vaig content, m'haig de conformar. Crec que quan un equip no sap guanyar és important que no perdi. Bé, doncs, paraules de Miquel Olmo, tècnic del Terrassa, fent aquesta valoració. Home, és un bon punt, i més si pensem que aquesta setmana hi ha hagut tres partits pràcticament en una setmana, ja la propera, el proper cap de setmana. El proper partit serà diumenge a casa, a l'Olímpic, davant del Sant Boià. I com hem dit, tornarem a veure el Cuetes, el Jordi Martínez, que està en un moment dolç, està ara en un moment molt dolç amb el Sant Boià. És un home sempre a tindre en compte. I, per altra banda, com dèiem, el Terrassa perd David García, per aquesta doble targeta que va veure, i també Pep Arau, que va veure la cinquena, i per tant seran dues baixes que tindrà Miquel Olmo per aquest equip, o sigui, per aquest partit. Això és el que dona així la tercera divisió. Anem a parlar de la primera catalana, amb sort diversa, victòria del Sant Cristòbal, derrota del Sant Llorenç, els resultats són aquests, Júnior 0, Lloret 0, Montcada 2, Guíxols 7, Sant Llorenç 0, Ripollet 4, Mollet 1, Manresa 0, Peralada 3, Premià 0, Gramenet 0, Figueres 4, Farners 5, Avià 3, Sant Cristòbal 2, Cerdanyola 1 i Palamós 2, Vilassar 3. La classificació, encapçalada pel Figueres amb 54 punts, segona el Palamós amb 48, tercer Mollet amb 47, quart el Vilassar amb 44, Sant Cristòbal el trobem cinquè amb aquests 44 punts. Hem d'anar fins a la quinzena posició per veure a la Sant Llorenç amb aquests 28 punts, i a la part baixa per sobre el Montcada amb 30, però a la part de baix Premià amb 24, Júnior amb 19 i Manresa amb 17. No sé si un pas enrere del Sant Llorenç, home, en principi sí, perquè era un rival directe, però en qualsevol cas encara queden partits i encara es pot somiar. Qui sí que va fer els deures és el Sant Cristòbal, que a banda de guanyar assegura matemàticament la permanència i fins i tot es posa objectius. Sí, es posa com a objectiu Dani Andreu quedar tercer del seu grup, pel que pugui passar amb els, si en categories superiors s'aconsegueixen pujar de categoria els equips de tercera a segona divisió B, en la qual cosa hi hauria més places per pujar a la tercera divisió. Veiem aquest Sant Cristòbol sí. Cerdanyola, aquest 2-1. Aquest 2-1, un Sant Cristòbol que va fer els deures, sobretot a la primera part, un Sant Cristòbol que va fer els dos gols, veiem aquestes imatges
d'aquest partit disputat ahir al Municipal de Can Anglada, i molt ràpid es va avançar el Sant Cristòfol, va ser en el primer minut, amb un vell conegut també de l'afició del Terrassa, com és Cisco Bon. Veurem imatges d'aquest gol, en aquest córner que treuen, i ben col·locat en el segon pal, Cisco Bon posa el peu per fer l'1-0. Era el minut 1, en el qual cosa es posaven molt bé les coses pel Sant Cristòfol, i en la segona arribada s'entra Arjona i arriba Jonathan, primer aconsegueix treure el porter, però acaba rematant i fent el 2-0. Aquí l'ensurt del... Ara després explicarem, afortunadament va quedar tot amb un ensurt. Exacte. Després, ara l'Àngel ens explica. Va haver de sortir Moreno en el lloc del porter Juanjo, i aquí veurem el gol del Cerdanyola, un xut creuat abans que finalitzés aquesta primera meitat, però el més important és que el Sant Cristòfol, que a la segon temps va tenir oportunitats al contraatac per fer el tercer gol i donar la tranquil·litat, però Dani Andreu sempre acaba guanyant els partits de forma molt justeta, com diu ell mateix. Veiem l'ensurt de Juanjo, afortunadament, sí. Tot i que se'l van haver d'endur. Sí, se'l van tindre que endur en ambulància a l'Hospital Mutu de Terrassa, allà ha estat fins aquesta mateixa matinada, quan se li va donar l'alta. Aquesta mateixa tarda hem pogut parlar amb ell, es troba bé i en principi un parell de dies de descans i suposo que tornarà a l'activitat una altra vegada. Doncs aquesta és la més que bona notícia, l'ensurt, que queda amb un ensurt, i per què no també la victòria del conjunt de Dani Andreu. Anem a escoltar el que deia el tècnic del Sant Cristòfol després del partit. El que dèiem abans, per una banda aconsegueixen matemàticament la permanència, però ara ja poden pensar en altres objectius. Hem pecat de precipitació, que a la que hem tingut la pausa i la tranquil·litat de jugar una mica a la pilota hem fet mal, i ho hem fet força bé, però clar, ara ja els punts sumen doble i els partits ja són mitges finals, no? I això costa que el jugador doncs, es tregui de sobre aquesta pressió. Però bé, el que vulgui ser futbolista i el que vulgui competir, això és el que toca. I ara, ja dic, ara ja tenim la permanència i no parem. Vull dir, anem a veure aviam fins a on som capaços d'arribar. Diumenge que ve tenim una final finalíssima, que és el Camp de Vilassar, un rival directe, i l'objectiu ara mateix és ser tercer. Aquest és l'objectiu, jo crec, real que ens hem de marcar i que hem d'intentar aconseguir. Doncs un Sant Cristòfol que, com bé deia Dani Andreu, visitarà la propera setmana el camp del Vilassar. Pel que fa al Sant Llorenç, derrota i avoltada davant d'un rival directe, com és el Ripollet, 0-4. No sé què podem parlar, no sé si és un resultat, un càstig excessiu. Sembla que sí, no? Pel que com bueno, és que ara es comença a notar, a part de les baixes, que ja hem comentat durant moltes setmanes, es comença a notar la pressió també, els jugadors també, o sigui, comencen a notar que estan en una situació complicada, que qualsevol punt és importantíssim, no? I donat aquest fet, els homes ara de Bernardo Tapia de ben segur que estan notant aquesta pressió. I el Ripollet, que ha anat de menys a més, també fora de casa ha obtingut alguns resultats fins i tot sorpressius, doncs, amb aquesta victòria. Anem veient imatges, ara veurem de seguida imatges també d'aquest partit. D'aquest Sant Llorenç-Ripollet, un Ripollet que sobretot va tenir molta sort perquè va estar més encertat de cara a porteria. Amb aquesta mala sort de Carlos Hidalgo, que es va fer en pròpia porteria el 0-1, Quadres ho va provar de falta directa, a veure si aconsegui l'empat, i aquí també una rematada de Miguel des de fora de l'àrea, que treu molt bé amb la mà el porter del Ripollet, però ja dic, el conjunt visitant va ser bastant més encertat i no ho feia el 0-2 abans del descans. A la represa ho continuava provant el Sant Llorenç, amb ocasions clares per poder retallar distàncies, però, ja et dic, l'efectivitat del conjunt del Ripollet, el 0-3 obre de Novo de falta directa, i ja finalment Genís al contraatac feia el 0-4, aquests dos últims gols del Ripollet en els últims 10 minuts del partit. Mala sort pel conjunt de Bernardo Tapia, que ja dic, ho va provar, va tenir les ocasions, però o el porter o els davanters no van estar encertats. Bueno, és el que dèiem, aquests partits són els que s'han de guanyar, són els que s'han de tirar endavant, encara en queden d'altres, però... Home, ara té dos partits en rivals directes, té que treure aquests 6 punts, sigui com sigui, Manresa i Premià, per tal de no tindre que patir fins a l'últim dia. La diferència no és molt gran. No, és que guanyes dos partits i surts. Dos punts. I surts. Guanyes dos partits seguits i surts. I ara és quan té l'oportunitat, perquè a més són rivals directes que... Sumes i deixes de sumar els altres. Són d'aquells partits que s'acostuma a dir de puntuació doble, de 6 punts. Escoltem a Bernardo Tapia, el tècnic del Sant Llorenç.
Bueno, ha sido un resultado serio. 0-4 es un resultado que hace daño. Pero bueno, al final tenemos que pensar que lo mismo 0-1 que 0-4, porque son tres puntos, nos tiene que hacer el daño, el mismo daño. Entonces, nada, pensar que la semana siguiente tenemos un partido importante en Manresa, que tenemos que intentar sumar los tres puntos. Bueno, este era un rival de nuestra liga, ¿eh? Si lo hubiéramos ganado nos poníamos por delante, con lo cual era de nuestra liga. Pero ahora ya evidentemente nos han echado tierra de por medio. Entonces hay que pensar en el siguiente partido, que es Manresa, intentar ganar y sumar tres puntos. Doncs no li falta raó a Bernardo Tapia, ara s'ha de fer la feina, almenys intentar-ho, i que no quedi que l'esforç en va. No volem ser pessimistes, perquè a més, ho portem dient al llarg de tota la temporada, la temporada del Sant Llorenç, tot i com acabi, és més que digna. Recordem que és un equip que va pujar dues categories de cop, que ha tingut moltíssimes baixes, i que aviam, igual que d'altra banda el Sant Cristóbal ens està sorprenent gratament, i potser no ho esperàvem tant, bueno, el Sant Llorenç sabíem que, a priori, per moltes expectatives que hi haguessin i pel bon inici, doncs que podia patir. Bueno, és que això, a veure, això mantenint les distàncies, no? És com si tu ara, no sé, al Barça li treus a Messi, a Xavi, a Iniesta, no? Pues, és que al Sant Llorenç li ha passat això. O sigui, tots els jugadors de més qualitat han vingut uns altres equips, se'ls han emportat i l'han deixat desmuntat. Clar, això, un equip tornar a refer-se en plena temporada, costa. Però bueno, és el que hi ha, vull dir, no és, cal continuar treballant i esperant que puguin arribar els fruits, i repeteixo, ara té dos finals i no pot pensar més enllà. Deixem el futbol, canviem de disciplina, parlem d'hoquei i herba, anem a repassar els resultats a la divisió d'honor masculina. En aquesta fase d'ascens, en la jornada tercera, aquests són els resultats: Club de Campo 3, Agara 1, Atlètic 9, Terrassa 0 i Polo 3, Complutense 0. La classificació més clara que mai dels tres equips que lluiten pel títol: Atlètic 13 punts, Polo 11, Club de Campo 10, sense opcions, l'Agara amb 4, Complutense 3 i Club Deportiu Terrassa amb un sol punt. I una jornada on l'Atlètic es pot dir que s'apropa més al títol de Lliga. Queden tres jornades per acabar i recordem que qui sumi més punts en aquesta fase regular s'acaba portant aquest títol de Lliga. Ni play-offs ni... Ni play-offs. Aquí el més important és qui tingui més punts. Aquesta vegada els tres favorits van complir: Polo, Club de Campo i Atlètic. Veiem imatges d'aquest partit, el derbi a Can Sales entre Atlètic i Club Deportiu Terrassa. Potser un marcador massa, no enganyós, o voltat. Es pot dir que a la segona part l'Atlètic és quan es va mostrar molt superior, però al primer temps el Terrassa va tenir oportunitats, com per exemple en aquest penal córner que veiem, on Xavi Onar, en aquesta primera ocasió, veu com Marc Lazada li treu la pilota quan es colava per tota l'esquadra. Però l'Atlètic és l'Atlètic i en els primers minuts... L'Atlètic és l'Atlètic i sempre va de menys a més. I va fer dos gols. I aquí veiem un altre de Xavi Onar que va estar a punt d'aconseguir l'empat. Però com diem, el primers minuts, en la primera meitat, dos gols de l'Atlètic, obra del primer de Miquel Delàs, el segon d'Iñaki Freixa, i al segon temps van haver-hi set gols més. Pere Castelló en va fer dos, en Roc Oliva, aquí de penal, en va fer un, dos Santi Freixa, també va marcar Albert Beltrán, és a dir, van ser set gols al segon temps, en 35 minuts, l'Atlètic veient el seu rival ja enfonsat, doncs es pot dir que es va agradar i va acabar fent-li 9 al Terrassa, que hauríem de tirar una miqueta de meroteca per veure un 9-0 entre... Va, ja arriben uns quants, l'equip de descomposa... I que el Terrassa també té els dos fets, ja fa mesos, que és la permanència. A més, hi ha una dada també a tindre en compte, sapiguem com treballa l'Atlètic quan té una competició europea per davant. L'Atlètic està preparant per la propera setmana... I no aixeca el peu de... Clar, i està preparant la seva participació davant d'un equip molt fort, com serà el Bloemendaal holandès, i és evident que en aquest moment arriba força bé, o sigui, en un moment òptim per intentar superar aquesta fase de l'Eurolliga. Recordem que ara la Lliga s'atura fins al 15 d'abril, pel que comenta l'Àngel, pel cau 16 de l'Eurohockey League. Atenció a la propera jornada, perquè hi ha un Polo Club de Campo. Atenció, del que passi aquí, l'Atlètic es podria beneficiar moltíssim si guanya el seu partit al camp del Complutense, i després hi haurà un derbi entre Agara i Club Deportiu Terrassa. Atenció, Polo Club de Campo. No sé què voldria el mateix Roger, si un empat o que perdés el Polo. Home, si, i ja tenia aquest avantatge pràcticament definitiva. Seria. Si té que escollir, segurament un empat, no? I si té que guanyar algú, que guanyi el Club de Campo. Recordem que l'última jornada em sembla que l'Atlètic visita el camp del Polo,
i podria ja tenir el títol assegurat. Sí, però i també té que visitar el Club de Campo. El Club de Campo ha de venir aquí. Ai, perdó, i té que visitar. Per això dic que en cas de poder escollir un empat, en cas de que tingui que guanyar algú, que guanyi el Club de Campo, que és el que està ara despenjat. Anem a escoltar declaracions després d'aquest partit entre l'Atlètic i el Terrassa. Escoltem a Roger Pallarols, el tècnic de l'Atlètic, i també a Marc Barrachina, el tècnic del Terrassa. Fa molts anys, però el Terrassa ens va guanyar una lliga aquí que ens van prendre dos punts, que llavors vam acabar pagant, i l'equip ha sortit, penso, a la primera part molt adormits, com passius, i a la segona ens hem fet un canvi de xip abismal, i s'ha vist, la primera part 2-0 i la segona 7. Partits com aquest, el que és bàsic és sortir concentrat i sortir amb actitud. Jo penso que no, pel que sigui, no ha sigut així. Potser ja teníem al cap que vam guanyar l'Egara, que tenim el Blumenthal d'aquí dues setmanes, i l'equip, vulguis que no, s'ha descentrat una mica, i el Terrassa ens ha posat al nostre lloc, perquè han tingut ocasions, el Marc Alzada ha fet parades de molt mèrit, que ens ha salvat d'anar a la mitja part perdent, i la veritat és que l'equip a la segona part ha reaccionat molt bé i és amb el que ens hem de quedar. Amb el sabor de boca, perquè el partit més o menys entre el final de la primera part i començament de la segona estava controlat, jo crec que hem tingut les nostres opcions i hem marxat del partit, no? També, jo crec que es podien millorar coses, però ells també, l'Atlètic ho ha fet molt bé, i des de l'últim minut que hem acabat amb el segon fins al minut 5, s'acaba el partit, no? Després és difícil seguir remant quan la cosa està tan complicada, la veritat. Doncs vinga, més coses, ja per acabar. Campionat de Catalunya femení d'hoquei, ja tenim finalistes. Polo Egara s'enfrontaran diumenge a 1:15 al Pla de l'Unaire per aconseguir aquest títol d'herba, el màxim en competició catalana. Deixem l'hoquei, parlem de l'atletisme, parlem d'aquesta marató de Barcelona que es va celebrar aquest diumenge a la ciutat Condal i on Jaume Leiva, el terrassenc, buscava aquesta marca pels Jocs Olímpics. No va poder ser, per poc, però tot i que va ser el millor català i el millor espanyol. Però va ser el segon millor espanyol, després de José Carlos Hernández, però sí que va ser el millor català. Es pot dir que Jaume Leiva va tenir mala sort. A partir del quilòmetre 28, amb problemes estomacals i intestinals, va fer que es despengés del grup aquest davanter i va acabar passant per línia meta, totalment exhaust. Aquí encara va fer 15è i amb 2:19. 2:19. Que déu-n'hi-do, que passa que clar, buscava una marca que va al 2:13. Havia de fer un 2:13 per tenir opcions. Atenció, amb José Carlos Hernández, el millor espanyol, el de Lanzarote, va fer 2:11, però tot i que té marca olímpica, a vegades la Federació Espanyola no s'agafa els temps, sinó s'agafen els de millor caché de cada aquests Jocs Olímpics. Chema Martínez va acabar retirant-se de la Marató de Barcelona i encara Chema Martínez podria tenir alguna oportunitat d'anar als Jocs Olímpics de Londres. Anem a veure, perquè a vegades és el que passa, que tu fas mèrits per aconseguir un temps per anar als Jocs Olímpics, però després la Federació Espanyola t'agafa uns altres atletes. Veurem, perquè no queda molt clar. Totalment objectiu, vaja. Sí, sí, vull dir que... Però ja estima pel Jaume Leiva, que se n'havia preparat molt per aquesta prova. És molt jove i segur que tindrà moltes més oportunitats, i més amb aquesta disciplina. I ja per acabar, hem parlat d'atletisme, parlem també de waterpolo. No hi ha hagut lliga, ni a la femenina ni a la masculina, hi ha preolímpic, Joan. A Edmonton, al Canadà, va marxar concretament diumenge. Aquest diumenge va marxar el combinat que dirigeix el terrassenc Rafa Aguilar. Durant tota la setmana passada es van concentrar al CAR de Sant Cugat, són les imatges que els hi podem oferir d'aquesta concentració. Ara estan a Canadà ja, ara es troben a Canadà. Són les imatges de la setmana passada. Recordem que els semifinalistes d'aquest preolímpic de Canadà, és a dir, els quatre primers, tenen plaça assegurada pels Jocs Olímpics de Londres. La selecció espanyola debutarà diumenge contra el Brasil. A priori, en el seu grup té combinats assequibles. Tot dependrà del creuament que tingui en quarts de final. Ens podeu trobar a Montenegro, a Romania, a Alemanya, són els rivals complicats per a la selecció espanyola, on hi ha Ivan Pérez, el jugador del Sabadell, però terrassenc, el finca d'aquí Terrassa, i també Ivan Gallego, que també es troba en aquesta concentració del preolímpic. En la qual cosa, dos terrassencs més Rafa Aguilar amb la recerca d'aquest passaport pels Jocs Olímpics de Londres. Doncs res més, ho hem de deixar aquí. Gràcies, Àngel, gràcies, Joan, que vagi bé, que tingueu també un bon cap de setmana i també una bona Setmana Santa. Igualment. Nosaltres tornarem d'aquí uns dies. Que vagi bé. Bona nit.